un intercanvi d'opinions, sabia, per, òbviament, per explicar què és Calella i per aprofundir una miqueta més en quina línia d'interès, d'inversió, cada un d'ells doncs, tenia doncs, posat una miqueta la seva voluntat. També he dit que he participat en dues taules específiques, que només ho hem fet tres ajuntaments del conjunt de Catalunya, una parlant específicament del turisme esportiu i l'altra parlant de manera genèrica, explicant el que és Calella i també les oportunitats d'inversió de tot tipus, tant des del punt de vista immobiliari com des del punt de vista doncs, de zona industrial, també de zona turística, en fi, des del punt de vista molt més ja de diversificació econòmica. Aquí només hi ha dues maneres de fer política. La fer política aquell que es crea en la ciutat i en el país i per tant anar a cercar doncs, aquestes sinergies, aquestes alternatives, aquesta voluntat d'inversió i aquells que davant de la incapacitat de cercar aquestes sinergies el que fan és doncs, aquesta cultura de la brutícia, aquesta cultura de generar, doncs, de prejutjar i de dir coses que no corresponen. Em consta que el senyor Enric Lacalle ja ha dit el què, que res més lluny de la realitat de les coses que s'han dit, ni pels preus ni per tot això i per tant com que ell és, diguem, el president del Meeting Point, que era l'organisme organitzador de tota aquesta trobada, jo crec que la paraula d'ell en aquest sentit és la que acaba posant les coses al seu lloc.